A continuació, doncs, parlarà el doctor Josep González Agapito sobre l'obra pedagògica de la Mancomunitat. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. L'obra pedagògica de la Mancomunitat fou un dels pilars fonamentals de la seva acció política i per pedagògica s'ha d'entendre amb tot ampli i profund sentit d'aquest mot. I en el cas de la Mancomunitat està formada indestriablement per la formació professional per mantenir el nivell industrial, per l'educació bàsica de qualitat per elevar la cultura de tota la societat, per suplir la manca d'una universitat arrelada a la cultura i al país i, finalment, per l'educació social, és a dir, per una acció per transformar els valors i les actituds de tota la societat catalana. En el temps i l'espai que disposem, sols abordaré alguns aspectes, ja que un examen de l'obra pedagògica de la Mancomunitat s'ha de fer contemplant que aquesta obra de pedagogia vol ser una acció global, integral, sobre la societat, no sols sobre les escoles. Comprendre, doncs, que són en la mateixa línia l'escola de treball o les biblioteques populars que ara ens han explicat, els estudis universitaris catalans i les entitats corals i ateneístiques que es subvencionen des de la Mancomunitat, l'Institut d'Educació General o els estudis normals, és el que dona sentit a tota aquesta obra compacta. Una acció global al servei de construir i fer present una Catalunya ben diferent de la que és com a camí per superar la dura realitat d'un país amb fortes i violentes problemàtiques socials i sense capacitat de decidir sobre si mateix. Des de finals del segle XIX, l'educació és el centre de les preocupacions socials i econòmiques. El desastre de 1898 provocarà una àmplia anàlisi de les causes no sols de l'estrepitosa derrota en la guerra contra els Estats Units, sinó també dels seus orígens en l'estructura social, política i econòmica. Per a Joan Sallarès, president del Foment del Treball Nacional, l'entitat que plega la patronal catalana, una d'aquestes causes de la manca de desenvolupament econòmic i social que té Espanya és per l'analfabetisme i la pèssima qualitat i poca extensió del sistema educatiu i de la formació professional. Des d'aquell 1898, la sortida de la crisi econòmica i social es veu estretament lligada a aconseguir autonomia administrativa i obtenir un concert econòmic amb l'Estat. Ja veieu que això ve de lluny. Aquesta crisi econòmica, amb el seu incessant tancament de fàbriques, el conseqüent atur i la tensió i la violència social creixent, induí la Diputació de Barcelona el 1901 a realitzar una àmplia consulta entre els industrials i les entitats obreres. Aquest dictamen de la Corporació Provincial situa com a causa de la crisi el desequilibri entre producció i consum, originat per la pèrdua dels mercats colonials, l'augment dels costs de les matèries primeres i la dificultat d'obrir nous mercats. I per conjurar la crisi es fixen tres objectius: augmentar l'exportació, ampliar el consum interior i millorar la qualitat i el preu de la producció. I entre els mitjans que cal establir per fer possible aquest triple objectiu es troba en lloc destacadíssim l'educació popular i la formació professional. Enfront d'aquesta profunda crisi s'alçaran diversos projectes per redissenyar la societat que trobaran ressò entre els obrers sotmesos a dures condicions laborals i d'existència. Algunes d'aquestes propostes menen a refundar la societat des del rebuig frontal al sistema econòmic i social del capitalisme. Moviments polítics i socials de totes les tendències, des de l'anarquisme, el republicanisme radical, l'arrauxista, el catalanisme republicà i federal, el catalanisme de la Lliga fins a la mateixa Església, malden per canviar la societat a través de l'educació. Una educació a la percaça de formar un home nou i una societat distinta de l'existent.
No hem d'oblidar que l'escola era l'única referència cultural de la majoria de la població en aquells dies. I, lògicament, l'escola tenia un alt valor difusor de les idees més enllà dels seus propis alumnes. A les primeres dècades del segle passat, la societat catalana presentava una forta demanda d'escolarització lligada al procés d'industrialització i d'urbanització que no pot ser atesa per un aparell escolar estatal insuficient i amb greus deficiències. Com a resposta a aquesta situació, ultra la iniciativa religiosa, hi ha una gran proliferació d'escoles privades, impulsades per ateneus, partits polítics i entitats de tota mena que canalitzen a través de l'educació el seu missatge social i polític. La majoria d'aquestes escoles sorgides al marge o com a alternativa al sistema oficial seran clausurades indiscriminadament arran de l'intent de regicidi del 1906 i els successos de la Setmana Tràgica de 1909. L'exemple més rellevant i eficient d'aquestes escoles fou la xarxa organitzada pel Partit Republicà Radical d'Alejandro Lerroux. Aquesta organització fou la primera a Catalunya de tenir la concepció i l'eficàcia d'un partit modern i crear centres a cada barri o població importants basats, per una banda, en una cooperativa de consum i, per l'altra, per una escola com a poderosos aglutinadors socials. També l'expansió i la penetració social del catalanisme es reflectia en la creació d'escoles catalanes. La realitat incontestable de que la mainada només entenia el català i la revalorització de la cultura i les llengües pròpies van comportar que un bon grapat d'escoles es plantegessin fer l'ensenyament en català. Aquest és el panorama educatiu que hereda la Mancomunitat. I si l'obra pedagògica de la Mancomunitat fou i continua sent una referència, va ser perquè els seus polítics i els seus pedagogs foren capaços d'advertir que els grans canvis tecnològics comporten sempre mutacions socials i les revolucions tecnològiques són inseparables i interdependents de les transformacions de l'estructura social. La industrialització a la Catalunya d'ara fa 100 anys havia canviat el mode de treballar i amb ell la composició i l'articulació de la societat catalana, però també les persones i també les relacions familiars i socials. La revolució industrial havia esfondrat moltes de les estructures bàsiques de socialització, començant per la família i la mateixa escola. Però el sistema escolar edificat al segle XIX i especialment per l'Espanya de la Restauració era impermeable als canvis socioeconòmics que es viuen a Catalunya del primer terç del segle passat. El sistema educatiu espanyol tenia greus mancances per donar resposta no sols a la industrialització, sinó també a les noves necessitats personals i col·lectives. La industrialització havia transformat la forma de treballar de gran part de la població catalana i, per tant, calia adequar-hi la manera d'aprendre i el que calia aprendre. Tanmateix, l'escola seguia aturada pel que fa als coneixements en els pressupostos de la ruralitat. En una època de profunda crisi de valors, era instal·lada i continuava instal·lada en fer una escola instructivista que seguia la pauta dels herbertians que havien fossilitzat el principi de Herbert d'assolir l'educació per la instrucció, que mare, com sabeu, gran part de l'educació decimonònica. L'obra de modernització i de reforma de la Mancomunitat en el vessant educatiu havia, doncs, d'edificar una nova escola per la nova Catalunya a què s'aspirava. L'escola tradicional, ancorada en l'instructivisme i allunyada de la vida, prou havia demostrat que la seva ineficàcia i ineptitud
per transformar radicalment la societat en crisi. L'escola existent era incapaç d'assolir una tasca de transformació social cada dia més urgent. Josep Puig i Cadafalch, responsable del projecte educatiu de la Mancomunitat, apuntava que les nostres escoles són màquines velles i espatllades que, perquè encara les veiem rodar, tots plegats ens fem la il·lusió de que ja deuen anar bé, sense preguntar-nos res sobre la qualitat dels seus productes. I no dubta a qualificar la majoria de les escoles com a rutinàries que treballen amb maquinària pedagògica vella, amb mètodes i procediments d'ensenyança de 50 anys enrere. L'obra pedagògica de la Mancomunitat és hereva i es sustenta, evidentment, en la selecta minoria d'educadors i educadores que des de l'inici del segle sintonitzaven ja amb els corrents educatius de l'Europa coetània. Educadores i educadors que havien obert entre nosaltres un procés de reflexió i d'experimentació pedagògica que s'adreçava a millorar la realitat de les pràctiques escolars. Tot denunciant el treball didàctic molt deficient de les escoles, volia reformar l'educació per introduir i consolidar al país una nova orientació social, cultural i cívica. Aquest moviment de renovació pedagògica català és estretament vinculat als plantejaments de l'Escola Nova, el qual s'estengué des de darreries del segle XIX per Europa i els Estats Units. L'Escola Nova, anomenada també amb el nom d'Escola Activa, Escola Funcional, Escola Progressiva als Estats Units o Escola del Treball a Alemanya, era percebuda en el context de regeneració social i política dels primers decennis del segle XX com l'instrument eficaç que podia produir l'anhelada transformació del país i de la seva gent. L'escola activa confluirà plenament amb els objectius de reconstrucció nacional acomboiada pel noucentisme, que trobarà la seva plasmació política i educativa en l'obra de la Mancomunitat de Catalunya. El noucentisme, com tots sabem, oposà a la crisi social i econòmica i política un vigorós projecte de reconstrucció nacional que s'adreçà a la totalitat del país. Calia, doncs, aixecar el país de bell nou i vestir una Catalunya rica, culta, mediterrània, ordenada i civilista. I aquesta tasca de regeneració passa forçosament per l'educació. I per aquest motiu, el noucentisme és essencialment pedagogista. L'obra educativa de la Mancomunitat s'adreçarà no sols a l'àmbit de l'educació formal, sinó especialment a l'educació moral i social, car la Catalunya ideal calia assolir-la també a través d'una tasca civilitzadora. I aquesta necessitat s'accentuarà a partir de la Setmana Tràgica. En efecte, aquests fets del juliol de 1909 seran determinants per entendre que cal fer foc nou i trobar una escola eficient en la tasca de reforma integral de la societat catalana. La posició de Prat de la Riba és ben significativa d'aquesta actitud. Tal com apunta Jordi Casasses, per a Prat, el primarisme d'aquesta societat, agreujat pel fet de l'existència d'una classe obrera marginada i irrecuperable, representava el fre més important per a la seva política de govern català. L'Escola Nova apareix com la pedagogia que és capaç no sols d'instruir, sinó de fer una eficient educació cívica i moral. Una educació capaç de produir cohesió i integració social, especialment amb la població emigrada que estava arribant a Catalunya. Joan Bardina, pioner de l'Escola Nova a Catalunya, ja en una conferència de 1908, titulada significativament El valor de l'educació, assenyala que la nova educació havia fet el miracle desitjat als Estats Units. Perquè ho han fet així, són on són. L'educació ha fet d'un poble d'aventurers, de postergats, de vençuts, que aquesta fou la base de la població nord-americana, un conglomerat ric i aclaparador, notable en tots els ordres morals i materials. El moviment de l'escola activa
pretenia sembrar en les noves generacions la llavor de la pau i la llavor de la pau internacional, per tal que, com indicava un dels seus notables definidors, John Dewey, cerca aconseguir una escola que ja faci present la societat a què s'aspira i on, i ara cito, l'èmfasis ha de col·locar-se damunt de tot allò que uneix la gent en empreses i resultats cooperatius. L'educació activa parteix de subvertir radicalment els plantejaments vigents tradicionalment en educació, la qual veia la infància com una etapa de la vida que no té altra significació que la de ser preparatòria per la vida adulta. Contràriament, l'escola nova entén la infància com una etapa amb significació biològica pròpia, com una edat autosuficient que té una finalitat en si mateixa. La nova pedagogia, amb una fonamentació positivista, experimentalista i biologista, situa l'educant i no l'educador com a protagonista del procés educatiu. Així doncs, l'objectiu de l'escola nova és fomentar l'aprenentatge en l'activitat de l'alumne, no pas amb la lògica de l'adult, sinó en el coneixement psicològic de cada edat de la infantesa. La nova educació s'adreça a respectar i fomentar l'impuls natural de creixement i de desenvolupament que tota persona, com ésser viu, posseix. La mancomunitat, amb l'escola nova, a més, cerca que sigui capaç de donar resposta educativa en una societat que, com he dit, viu profuns canvis fruits de la industrialització i de les noves mentalitats i formes de vida que se'n deriven, que fan entrar en crisi no sols l'estructura de producció, sinó també, com ja he insistit, sinó també la família i els valors heretats de la societat rural, com prou es lamentava Torres i Bages. Puig i Cadafal està convençut del poder transformador dels nous plantejaments pedagògics i per això els sustentarà i els farà que siguin la punta de llança del progrés social i econòmic que vol portar la mancomunitat del país. L'expansió de l'educació activa és un fenomen lligat al procés d'urbanització que viu la societat europea i la Catalunya i catalana en particular. Per això, no és estrany que presenti el seu principal desenvolupament a Catalunya i, en canvi, arrela mínimament, per exemple, a les Balears, on hi ha una escassa presència de classes mitjanes o de burgesia urbana. I també per això veiem com una ciutat urbana i potent com Barcelona acabarà alçant una sèrie d'escoles primàries i professionals, colònies d'estiu i altres institucions que formaran un dels millors conjunts de l'escola activa a tota Europa en el seu temps. La política educativa de la Mancomunitat. La meva principal preocupació fou l'ensenyament, manifesta les seves memòries Josep Puig i Cadafal, remarcant el paper central de l'educació en la seva vida de polític i especialment en la Mancomunitat, i constata que l'ensenyança fou el tema de la lluita política durant molts anys. L'obra pedagògica de la Mancomunitat és fruit de la voluntat política directa dels seus dos presidents. Alexandre Galí, un testimoni d'excepció, ens deixà ben clar que, cito, en l'ordre de la cultura, els nous diputats havien entrat a la Diputació amb un pensament propi que era el catalanisme polític i feren de polítics. Prat de la Riba i Puig i Cadafalch eren els que empunyaven personalment el timó i donaven les ordres de comandament. I conclou, ningú els havia de donar cap lliçó. Puig i Cadafal, doncs, fou el responsable de la política cultural i educativa d'ençà que va estar al front de la Comissió d'Instrucció Pública de la Diputació Barcelonina el 1910 i després de la Mancomunitat. I un cop president d'aquesta, cuidar directament i personalment també de la qüestió. La Mancomunitat catalanitzarà
moltes iniciatives que des de feia anys s'impulsaven a Catalunya per assolir una educació capaç d'impactar cívicament i moral sobre el procés de socialització dels educants. També calia lluitar des de l'escola pel manteniment de la pròpia llengua i cultura com a afirmació col·lectiva del nostre dret a ser. Des dels primers moments s'advertí que la formació dels mestres era cabdal, era una peça clau per a l'extensió de la nova educació i per la conseqüent transformació qualitativa de la societat catalana que s'esperava d'ella. El problema primordial que havia d'encarar la Mancomunitat era, amb tan escassos recursos econòmics, era com podia intervenir en uns camps tan imprescindibles com l'educació, on totes les competències les detentava l'Estat. Com podia canviar-se de socarrel la metodologia didàctica? Com es podia transformar el magisteri si la seva formació i el seu control eren de l'Estat? Malgrat aquests importants obstacles, es partia de que no eren pas impediment per promoure una efectiva reforma pedagògica, ja que, al cap i a la fi, cap reforma educativa, malgrat pugui ser imposada per la llei, i ara ho veurem amb llei Aiber, cal a la societat i a l'escola, sinó compta amb l'anuència del magisteri i la seva participació amb els principis i les pràctiques que han de sustentar. La història de l'educació contemporània ens mostra que les transformacions educatives profundes les han operat petites minories que han estès la nova concepció com una taca d'oli i des de les bases del propi sistema educatiu. La mateixa pedagogia activa és un bon exemple del que estem dient, com ho són els seus mètodes més coneguts i de referència sorgits aquells anys, com el Montessori, el de Grolí o l'Escola del Treball de Kenneth Steiner. Així, primer la Diputació de Barcelona i després la Mancomunitat iniciaren un pla excel·lent basat en la creació d'institucions modèliques, amb el sentit de que han de servir de model, que impulsessin per la seva qualitat un impacte dinamitzador sobre els centres educatius, el professorat i els elements d'educació social. El Consell de Pedagogia. El 1913 es tingué l'encert de crear un organisme tècnic que pilotés aquesta política educativa, el Consell d'Investigació Pedagògica, que passaria a anomenar-se definitivament com a Consell de Pedagogia. Eladi Homs en fou el seu secretari i coordinador. Les dues grans preocupacions del Consell foren, per una banda, la reorganització i modernització tècnica i professional, del qual ja ha parlat en aquest simposi el doctor Santiago Riera, i que és una peça clau en la modernització i rellançament de la indústria i economia catalanes, amb una major capacitació tècnica dels obrers a través d'una bona escola primària i edificant una bona formació tècnica professional dels quadres intermitjos en una època en què la majoria de les persones feien el mateix ofici i la mateixa feina tota la vida. Facilitant capacitació per a les noves tecnologies lligades a l'electricitat i als nous medis de comunicació o per racionalitzar i modernitzar la producció agrària i ramadera. La Universitat Industrial aplegà més de 2.000 alumnes. Menció a part mereix l'Escola del Treball, confiada en temps del president Puig, el socialista Rafael Campalans. Puig i Cadafal, Puig i Cadafal transformar la vella Escola d'Arts i Oficis en una institució modèlica que conjuminava la formació tècnica amb la formació humanista i cívica dels seus alumnes sota la divisa de l'obra ben feta, no només com la forma de treballar o de fer les coses ben fetes, sinó l'obra ben feta com a camí de poliment individual, com a persona i com a ciutadà actiu i participatiu d'una societat en construcció.
L'altre gran objectiu del Consell de Pedagogia era assimilar un ensenyament bàsic de qualitat, era assolir un ensenyament bàsic de qualitat. Per aquest darrer objectiu, l'ADI-DOMS es planteja una actuació en tres grans camps. Primer, la formació i el reciclatge dels mestres. Dos, difondre l'escola activa i els seus mètodes. I tres, creació d'edificis escolars funcionals i vells. El Consell de Pedagogia era conscient que una renovació de l'escola catalana havia de comptar amb l'adhesió i complicitat, com hem dit, i l'entusiasme del magisteri, el qual havia rebut una formació obsoleta i llibresca a les normals de l'Estat. El propi Prat de la Riba no dubta en qualificar aquestes escoles normals de magisteri de llum apagat, de motor que no entronca amb la nostra nacionalitat, sense esperit, sense caràcter i sense principi intern de creixement i desenvolupament. Calia, doncs, posar els mestres catalans en contacte amb els corrents europeus i nord-americans de renovació de l'escola i dels diferents metodologies que anaven definint una nova escola per a una societat i una cultura filles de la industrialització. El 1914 es crea la Biblioteca del Consell de Pedagogia, dissenyada pel propi Homs i per l'arquitecte Nebot. Una biblioteca que era tot un exemple de l'estètica i la funcionalitat del noucentisme i que parlava per si sola del nou esperit que es volia per l'escola catalana. Era una necessitat reclamada des de feia temps per les mestres inquiets, com ara Rosa Sensat, per donar fonamentació teòrica i tècnica a les escoles que assajaven els nous enfocaments pedagògics arreu del país. La biblioteca oferia les principals revistes especialitzades, les obres clàssiques i les darreres publicacions sobre pedagogia en castellà, francès, anglès i alemany. I un servei de préstec eficaç i ampli portava les publicacions fins als mestres de les més remotes escoles. Per altra banda, amb el significatiu títol de quaderns d'estudi, fixeu-vos a quaderns per estudiar, Eugeni d'Ors dirigia aquesta revista gratuïta trimestral enviada als mestres que la demanaven des del 1915 i s'adreçava a la formació professional del magisteri. Els posava en contacte amb les aportacions rellevants coetànies en els camps de la pedagogia i la psicologia, així com fonamentava la seva cultura humanística i literària. I també aplegava sumaris de les revistes arribades a la Biblioteca del Consell i de les novetats bibliogràfiques. I també s'edità el 1922 el Butlletí dels Mestres, que fou un utilíssim vehicle d'intercanvi d'experiències i informacions entre el propi magisteri. Però, sens dubte, una de les aportacions més rellevants per a la formació del magisteri fou la creació de l'Escola d'Estiu, que també enguany acompleix 100 anys d'activitat. El 27 de juliol de 1914 s'obria a Barcelona la primera escola d'estiu per iniciativa de l'ADI OMS, que, com ell mateix escriu, era dirigida als mestres i mestresses desitjosos de posar-se en millors condicions personals, d'efectuar el seu treball i de millorar la qualitat d'aquest. A partir d'aquest any se celebra cada estiu organitzada per la Mancomunitat. OMS havia estat becat per l'Ajuntament de Barcelona per anar a formar-se a les universitats de Chicago i Urbana als Estats Units, on havia comprovat l'eficàcia d'aquests tipus de cursos intensius de reciclatge per a mestres impulsats allà justament per John Dewey. La iniciativa de la Mancomunitat, però, no tingui la sensibilitat de recollir els esforços que en aquest sentit ja havien iniciat col·lectius de mestres públics, tot i que segurament es pretenia amb això vestir una formació dels mestres que fos plantejada trencant en tota pràctica de la vella manera de fer escola. Finalment, el 1922, l'organització de l'escola d'estiu es realitzà conjuntament pel Consell de Pedagogia i la Federació de Mestres Nacionals de Catalunya. De l'eficàcia i utilitat de l'escola d'estiu i de la política pedagògica de la Mancomunitat,
En són prova les dures campanyes en contra que rebrà dels sectors del magisteri fidel a les polítiques i els interessos del canobisme liderat per Josep Udina Cortiles. Era clar que aquella escola activa i catalana passaven a ser un sinònim, era clar, perdó, que escola activa i escola catalana passaven a ser sinònims dins el programa noucentista, com ja havia plantejat Joan Bardina. Entre el 1914 i el 23, en què fou suprimida per la dictadura, l'escola d'estiu s'hi pot destacar la difusió dels mètodes i especialment dels mètodes actius i especialment del Montessori, que era molt fàcil d'aplicar per la seva estructuració, com ara direm. Però també cal destacar, per exemple, el 1920, que la participació com a professor d'Eduard Claparet, la figura, o almenys una de les figures més rellevants del nucli més interessant i innovador de la pedagogia del seu temps, fundador de l'Institut Jean Rousseau de Ginebra. Es feu, per tant, una sàvia combinació entre la formació teòrica amb les pràctiques i les visites. A la convocatòria de 1923, l'última, que es fa abans del trencament per la dictadura, s'afirma que l'objectiu és posar les bases del futur d'una escola catalana amb ciència i doctrina pròpia, amb personalitat característica, alternant amb els altres valors pedagògics que pel món circulen. Per una bona part del magisteri, la renovació pedagògica i la catalanitat, com dèiem, de l'escola, són aspectes indissociables. La Mancomunitat es convertí en la gran difusora del mètode Montessori, que ja havia penetrat a Catalunya ben matinerament. I quina fou la causa d'aquesta decidida aposta? D'antuvi, davant de la pobra preparació professional i tècnica del magisteri català, la proposta de la pedagoga italiana oferia un mètode altament pautat i de senzilla aplicació, amb un material predeterminat i comprovat, avalat, a més, per la possibilitat d'un rigorós control dels seus resultats. Permetia, per tant, esberlar amb seguretat i amb rigor la vella escola tradicional i propiciar aprenentatges i habilitats adquirits a través de l'experiència immediata de l'alumne, fet que assegurava un aprenentatge significatiu. Recordem que només aprenem per l'experiència a través de que l'aprenentatge precisament sigui significatiu. La seva proposta electroscriptora era tot un exemple d'eficàcia, amenitat i solidesa que capgirava les velles pràctiques seculars. Enfront d'una escola, d'aprendre sofrint, oferia convertir-la en la casa dels nens, on el joc era el motor de l'aprenentatge. El mètode montessorià, de fet, proposava tota una nova manera d'entendre el món, la persona i fins i tot la vida, que busca desenvolupar cada etapa evolutiva de cada persona. Montessori era convençuda de que el medi ambient era un factor determinant en el desenvolupament de les capacitats per adaptar-se a les de la vida i als problemes que aquesta li plantejaria a l'infant i com aquest procés expandeix la intel·ligència de la persona i de l'infant i actualitza tot el seu potencial. Planteja que els nens, de fet, aprenen per ells mateixos i que la família i la societat i l'escola han de fonamentar-se en l'amor i en respecte vers els infants. És aquesta, doncs, la revolució que agafa i fa seva la comunitat. Pensar realment que només s'aprèn per un mateix i per l'experiència. Com no havia de captivar els polítics i educadors noucentistes aquest autèntic ideal de vida subjacent en la proposta montessoriana? Per no dir com coincidia amb moltes dels requeriments que feia l'educació el projecte reformista del catalanisme conservador. Prova del que estem dient és, de nou, la frontal oposició al mètode Montessori
i a la política pedagògica de la Mancomunitat que mantenen els sectors defensors de la pedagogia tradicional i de l'integrisme religiós amb el jesuïta empordanès Ramon Ruiz Amado, Ramon Contreras Ruiz Amado, com a principal exponent que rebutgen l'antropologia implícita del moviment d'educació activa des dels plantejaments d'una pedagogia de valors immutables de base neoescolàstica. El 1915 es va crear una escola experimental del mètode Montessori que va dirigir la seva deixeble més propera, Anna Maccheroni, una de les col·laboradores, com dèiem, de la pedagoga italiana, i que contribuí també a donar a conèixer el mètode entre els mestres catalans. I l'any següent es creava el Seminari Laboratori de Pedagogia en el si de l'Institut d'Estudis Catalans, que s'organitzà l'any 18 i la direcció de la qual fou confiada a la pròpia Maria Montessori, que, fugint del creixent feixisme, es traslladà a viure a Barcelona. El laboratori comptà amb la col·laboració de mossèn Antoni Batlle, Joan Alzina i Melis i Lluís Folch i Torres. Montessori romangué fins al 1921, any que diferències sorgides portaren la seva renúncia. Però la notabilíssima obra pedagògica de la Mancomunitat és també d'autora de la personalitat d'Alexandre Galí, que vertebrà i ordenà la tasca educativa de la corporació d'ençà que assumí la secretaria del Consell de Pedagogia després de l'ADI OMS. Ell aconseguí oferir al magisteri català un corpus doctrinal que sintetitzava les idees pedagògiques del noucentisme, de l'escola activa, del nacionalisme, i acabar així en l'etapa d'assaig per iniciar una vertebració del moviment de renovació pedagògica català, basat en el rigor i fins i tot en l'experimentació. El mateix 1922 resumeix així el seu programa. Mancats de tradició, sense elements consolidats d'escola, hem de fer dos treballs simultanis. Hem de seguir el vol rapidíssim de la pedagogia moderna. Potser és aquesta, per a la nostra pàtria, una raó d'ésser intrínsecament i en el context dels pobles. Però no podem ésser aventurers. Hem de fer cosa fixa i segura, com la tradició, que ens permeti tot seguit posar el peu i aixoplugar-nos. I per tradició volia dir precisament Galí, consolidar la doctrina que forma ja un pòsit que fa funcionar, per entendre, sola la màquina del sistema educatiu. I finalment, una petita pinzellada de les moltes coses que es podrien fer sobre la universitat. La universitat, com sabeu, era una de les mancances més lacerants de l'obra cultural i pedagògica de la Mancomunitat. La Universitat de Barcelona, única, recordeu, el Principat i les Illes en aquell moment, es troba ben lluny de ser l'element clau de l'estructura cultural, social i econòmica i política del país, allò que havia de coronar aquest edifici cultural. Un fet era evident dins el projecte de regeneració social i econòmica que impulsava la Mancomunitat, que és que no es podia comptar amb la universitat, que vivia d'esquenes i allunyada de la realitat i del procés en què es trobava immersa la societat catalana. Per a Puig i Cadafalch, anys després, en una conferència sobre els problemes actuals de la universitat, quan es mira aquests anys, Puig i Cadafalch diu: la Universitat Espanyola de Províncies no pot complir el paper d'estructura d'estat que Catalunya requereix per a la seva cultura, per a la seva economia i per a la seva voluntat de ser. Tampoc la universitat, afirma, no s'havia interessat mai per les coses que la voltaven. Ras i curt, diu que la universitat no compleix el seu fi. La Universitat de Barcelona, sense desmereixer alguns professors eminents, la defineix com una universitat de provinciana i amb certs aspectes d'assimilació i colonització. És per això que calgué crear, a inicis del segle XX, els estudis universitaris catalans, perquè, en paraules de Puig,
suplir allò de que la universitat mancava als estudis de Catalunya. I sota l'impuls de la Mancomunitat, els cursos monogràfics dels estudis d'intercanvi en cooperació i d'intercanvi en cooperació amb l'Institut d'Estudis Catalans. El temps, en efecte, s'esgota, malgrat que queden un grapat d'iniciatives educatives per referir, que ajudaríem a comprendre el sentit de la globalitat d'acció pedagògica de la Mancomunitat, ja que, com Eugeni d'Ors defensava, la política és, en última instància, política educativa. Més platònic que això, es deu poder dir poques coses. Algunes de gran ambició, com l'Institut d'Educació General, amb molt poca volada finalment, i en canvi altres menors, com l'Institut d'Orientació Professional, creat el 1918, però que assoliren reconeixement internacional. Espero, doncs, que l'edició d'aquesta ponència completarà aquests buits i amb més detall el relat que hem anat descabdellant avui. Però l'obra pedagògica de la Mancomunitat, a la que us he exposat algunes mostres, fou recollida i continuada, com tots sabem, per la Generalitat Republicana. Però després, durant el franquisme, el que anomenem el segon moviment de renovació pedagògica, iniciat en aquells anys de dictadura, se sentí sempre el continuador i l'hereu de la política educativa de la Mancomunitat. L'escola de mestres Rosa Sensat, quan alçant a partir dels anys 65 les seves institucions, no és una casualitat que es digué l'escola d'estiu i que els seus cursos permanents s'anomenessin cursos de vespre, a la manera dels estudis normals de la Mancomunitat. Així, doncs, només em resta que felicitar a la secció històrico-arqueològica i al doctor Balcells per l'encert d'organitzar aquest simposi. No podríem deixar de commemorar el centenari de la Mancomunitat, no sols perquè és la llavor de l'autogovern que en el seu moment ja sembrà i de l'autogovern a què aspirem, sinó també perquè dissenyar un projecte de país que de fet, recordem-ho, no ha estat mai, no ha existit mai, però que continua parlant al nostre present, que segueix sent un referent des del que podem conquerir el futur si canviem el present, si construïm el present d'acord amb allò que volem ser en el futur. Moltes gràcies.